l'exposició Girona, per dir-ho d'alguna manera, no? Bé, permeteu-me en primer lloc fer una breu explicació del que avui presentem. Mireu, el Fòrum Econòmic Mundial té un recent informe que ens diu que la humanitat s'enfronta en els propers anys a 3 grans reptes. Un d'ells és el repte migratori i els altres 2 són el canvi climàtic i la revolució digital. Avui presentem un projecte precisament que va en la línia del repte de com afrontem i com confrontem el canvi climàtic precisament amb les eines digitals. I en aquest sentit, el dret a respirar un aire net doncs segurament serà igual que el dret a l'aigua, és un dret reconegut per Nacions Unides, doncs també el dret a respirar un aire net serà un dels drets emergents d'aquest segle XXI. Precisament ahir hem conegut que el Tribunal de la Unió Europea doncs, no està massa satisfet o massa content de quins són, en aquest cas, doncs, els nivells de contaminació que hi ha en aquests moments a ciutats com Barcelona o Madrid i, per tant, ens emplaça a prendre mesures i a fer un pas més en l'àmbit precisament de la preservació del clima i per combatre el canvi climàtic. En aquest sentit, aquest és un projecte clarament en aquesta línia i és un projecte que, evidentment, li portem ja treballant un temps i, en aquest cas, amb la ciutat de Girona com a ciutat pilot i emmarcada dins del projecte Smart Catalonia, que té per objectiu fer de Catalunya un laboratori de tecnologia, un laboratori on es proven solucions intel·ligents per afrontar els reptes que té la societat, els reptes que té el nostre país. I el repte de tenir un aire net, doncs, evidentment, n'és un d'ells. Avui el que fem és precisament amb l'empresa Better, que és l'empresa que forma part d'aquest ecosistema català d'empreses que estan despuntant en l'àmbit de la innovació i que han participat també en els diferents congressos que organitzem des de la Generalitat, com l'Smart City Expo o també el Mobile, per presentar una tecnologia aquí a Girona que després s'exportarà arreu del món. Per tant, des de Girona s'exporta tecnologia, es prova tecnologia que s'exporta després a la resta del món en un àmbit tan important com és el de la contaminació de l'aire i després parlarem de les xifres més en concret de quins són els resultats d'aquestes dades, que les explicaran ells, però en tot cas jo volia fer èmfasis en el que és aquest projecte d'innovació, tecnologia produïda a Catalunya per abordar un dels grans reptes que tenim a la societat, que és aquest dret a respirar un aire net, un aire no contaminat. En aquesta línia vull felicitar, evidentment, a l'alcaldessa i a la ciutat de Girona perquè és una ciutat que des de bon principi en aquest àmbit de la tecnologia s'han posat les piles. Portem col·laborant amb ells ja fa algun temps en el marc del laboratori Smart Catalonia, per tant és una de les ciutats referents en l'àmbit de provar tecnologies innovadores per solucionar grans reptes de la ciutadania i de la societat. I en aquest sentit també ara fa unes setmanes, uns mesos ja, vaig poder ser testimoni de la presentació d'aquest projecte de Girona Ciutat Tecnològica, com també del projecte de la Casa de la Tecnologia, en la qual crec que són 2 projectes que van molt en la línia del que ha de ser una Smart City del futur, una ciutat que es posiciona en el mapa de la innovació a Catalunya, una ciutat referent en l'àmbit tecnològic al nostre país. Ja per acabar, només puc animar d'altres ciutats de Catalunya a formar part d'aquest ecosistema. Hem llançat recentment la Mobile Week, que és la Mobile Week Catalunya. Com sabeu, el Mobile és un esdeveniment que passa sobretot a la ciutat de Barcelona i des de l'any passat vam creure convenient que el Mobile s'havia de compartir en tot Catalunya. I per això vam llançar aquesta iniciativa del Mobile Week, que vol dir que la setmana anterior a la Mobile el Mobile es desplaça a diferents indrets del país. Girona en va ser un dels casos l'any passat, esperem que vulgui repetir també aquest any que ve i per tant que ampliarem el nombre de ciutats i de territoris de Catalunya on aquest any que ve, l'àmbit de la celebració del Mobile al mes de febrer, puguem també anar extenent aquest ecosistema, aquest laboratori de tecnologia per solucionar els grans reptes de la nostra societat i de la nostra ciutadania en l'àmbit de tot Catalunya i fer del nostre país un hub digital de referència internacional, que és l'objectiu que tenim des del Govern de Catalunya.